Hola, sóc en Genís Maresma i avui us parlaré sobre les meves experiències, situacions i algunes propostes de millora sobre el llenguatge no verbal. Com molts ja sabeu, el cos ens pot jugar males passades, ja que quan estem nerviosos, quan no sabem què dir, fins i tot quan estem callats, el cos respon de diferents formes, com moviments inconscients, com moviments exagerats, ens toquem els cabells, ens toquem la roba, etc. Fins i tot reconec que a mi m'ha passat, molts cops m'ha passat. Doncs avui intentaré explicar-vos situacions meves que m'han passat a presentacions escolars, videotrucades i a altres llocs. Primer de tot, jo sóc una persona molt moguda i molt inquieta, i a mi a les presentacions em costa estar totalment quiet. Un dels tics que tinc més en alguna presentació és balancejar-me a poc, de costat a costat, i jo en aquell moment no ho noto, però després els meus companys, després de veure'm, em diuen «Tu, que et mous tota l'estona», i jo «Què?». Un altre tic que acostumo bastant a tenir és moure molt les mans. No puc deixar-les quietes. No em refereixo a moure-les per expressar el que estic dient, que això és un altre punt que en parlarem després, sinó moure-les sense cap mena de sentit. Sincerament, si no me les poso darrere l'esquena, em costa bastant evitar-ho. I per últim, jugar amb la roba. És d'aquelles típiques situacions que tens totes les papallones a la panxa, tot el neguit en una presentació, i què és el que fa la majoria de persones quan té tots aquests factors reunits? Exacte, posar-se les mans a la butxaca, tocar-se les mànigues de la samarreta. Jo ho veig com una forma de treure's una mica els nervis, com que desprens els nervis a la pròpia roba. Sé que totes aquestes coses són difícils d'evitar. Jo sóc el primer que li costa, però amb paciència i tranquil·litat podem arribar a evitar-ho. I aquí és on arribem al següent punt. Com evitar aquests tics molestos? Segurament és una cosa que a molta gent li agradaria saber i sincerament no és gaire difícil. Una de les formes més útils és intentar moure les mans expressant el missatge que estàs explicant, de tal forma que els oients posin més atenció amb el que estàs dient. Això sí, no comencis a parlar amb llenguatge de signes, i tampoc les moguis sense sentit com havíem comentat anteriorment. I tu, quins tics tens a l'hora d'expressar-te en videotrucades, presentacions o obres? Doncs fins aquí hem arribat. Espero que t'hagi agradat el vídeo i que ja tinguis noves solucions a l'hora d'expressar-te. Fins a la pròxima! Adeu!